Així sona l'extraradi. I tindrem també els millors en robòtica júnior, perquè vindran a visitar-nos els del projecte Bugatec. En Josep Maria Fargas, que és l'entrenador de l'equip format per en Roc Fargas, la Júlia Díaz, el Pol Casellas, el Jordi Garrido, que han guanyat 2 premis a la RoboCup Júnior 2010 de Singapur. Així que avui parlarem de robòtica. Avui fa exactament 8 dies, 8 de la final del Mundial de Sud-àfrica. Ja ho sabeu tots de sobres, Espanya 1, Holanda 0. Ha passat més d'una setmana i encara hi ha tertulians, opinadors, articulistes i altra gent que elogien el paper de tots els jugadors entrenats per Vicente del Bosque. El toc de Xavi Iniesta, la contundència de Busquets, els gols de David Villa... Però clar, jo em pregunto, si ells són un bon equip i mereixen tots aquests elogis, què me'n dieu de presentar-se a Singapur amb un grup de nois i de noies del Bogatell, muntar uns quants robots de Lego, fer-ho millor que la resta i emportar-se el premi al millor equip novell del món i, atenció, ser el millor superequip del món? És un honor per nosaltres rebre'ls avui a l'Extrarat. Sabem com es mereixen en Roc Fargas. Bona tarda, Roc. Bona tarda. La Júlia Díaz. Bona tarda, Júlia. En Pol Casellas. Bona tarda, Pol. En Jordi Garrido. Bona tarda, Jordi. I l'entrenador d'aquests 4 nois, que és en Josep Maria Fargas. Bona tarda, Josep Maria. Hola, bona tarda. Tots plegats al millor superequip del món a la RoboCup Junior 2010 de Singapur. Fa uns dies ja que vau arribar de Singapur, eh? Sí, fa una setmana. Fa una setmana, mira, com això que deia jo de la final del Mundial, més o menys. Quin dia va ser concretament la final? La final va ser el dijous, no? Dijous 24, crec que va ser. Dijous 24 de juny. De juny. És el dia de Sant Joan. Exacte. Nosaltres aquí estàvem de ressaca. Exacte. I vosaltres competíeu a l'altra banda del món. I ara què esteu fent aquests dies des que vau aterrar? Descansar. Sí? Josep, sí. De vacances? Sí, de vacances. Bueno, ells estan, colònies, descansant. Jo estic fent uns cursos d'introducció per nous estudiants. Tu ja estàs preparant el curs vinent, sí. Josep Maria, perquè tu ets professor. Sí, bueno, de fet, jo sóc pare. Però pare d'en Roc? D'en Roc, sí. I professor esporàdic. Roc, tu ara aquests dies? Bueno, jo estic fent vela ara. Estàs fent vela? Sí. Estàs fent un curs a l'estiu, així? Sí. Pol, Jordi... Què esteu fent aquests dies? Amb la família? Carai, escolta, parles com un polític, eh? No, uns dies amb la família, però què estàs fent? No sé, vas amb els amics, vas amb bici, mires la tele, vas a la piscina, vas a la platja... A la piscina i a la platja. A la piscina, a la platja. Pol? Pues amb la família i també, amb els amics... Quants fills tens? Fills? No me dius amb la família? Que, pues, amb els pares, amb els avis... Amb els avis... I amb els amics. I amb els amics. Júlia, què estàs fent aquests dies tu també de vacances? Sí, estic aquí a Barcelona amb els amics, amb la família, a la platja, a la piscina... Escolta, vau guanyar 2 trofeus que tenim aquí. Mira, que ara agafo el de millor superequip del món, que posa RoboCup Junior Dance League Super Team Primary World Championship. No, aquest és el de... Sí, el de millor superequip, que és com una mena de piràmide escapçada... com de matraquilat, així transparent, i posa RoboCup 2010, hi ha una mena de dibuix de robot de Lego, i llavors a sobre té com una pilota de futbol, com si fos una bola del món aquí a sobre, i llavors el de millor equip novell és igual, però una mica més baixet, una mica més petit. És xulo, no?, el trofeu, que a vegades n'hi ha que són tirant a lletxots, i aquest és xulo. Sí. En teniu 2, i sou 1, 2, 3, 4... Com ho heu fet, això? Us ho vau fer a sorts? O el teniu a la seu d'allà de Bogatec? A l'AMPA, està a l'AMPA. Sí. A l'AMPA? Del col·le, sí. Sí, no? Sí. Perquè això, vosaltres sou del Bogatell... De l'escola Bogatell i de l'Institut Icària. Escolta, de premi en metàl·lic n'hi ha? O són els 2 trofeus i ja està? No, són els 2 trofeus i el mèrit que t'emporta, és l'orgull d'haver-los tingut, sí. I ara, com que ja fa dies, suposo que heu anat assimilant tot el que vau fer a Singapur, perquè, clar, creuar mig món, a la vostra edat jo no ho havia fet, almenys, no? Arribar allà, estar amb altra gent, competir amb aquests 2 robots, en teníeu 5, aquí en tenim 2... guanyar, a més, ho heu anat paint ja, mica a mica, ja sou conscients del que heu fet? Sí.
Sí? Pol, sí. Jordi, sí, eh? Em direu tots que sí, eh? Oi que sí? Sí, sí, sí. Escolta, entrem més al detall del que significa exactament un torneig com aquest. D'entrada, qui hi participa? Vosaltres vau anar-hi, qui més hi havia de competir aquells dies allà a Singapur? I com es decideix qui hi va, qui no hi va? Ja. Mira, això, la RoboCup Junior és una part de lo que és la RoboCup. Uh-huh. Llavors, aquest any és el primer any que es fa en un país del sud-est asiàtic i bueno, hi havia més de 3.000 participants. Quants anys fa que es fa això de la RoboCup? Jo crec que són entre 9 i 10 anys. No crec que faci més que, sí, que es fa això. L'any 2000, més o menys. Exacte, sí. A Espanya és el cinquè any, crec que es fa. Sí, sí. I mai cap equip s'havia presentat a la prova de dansa. Nosaltres som el primer equip a Espanya que es presenta. Llavors hi ha equips que s'han presentat, hi ha tres proves, que és la prova de futbol, la prova de rescat, que simula pues, un diguem-ne, com una catàstrofe natural, llavors els robots han de detectar víctimes, etc. I després hi ha la part de la prova de dansa. Llavors el campionat nacional, que és el campionat classificatori, vam presentar tres equips a cada una de les proves. Els més petits es van presentar a futbol perquè és complicat, però és més fàcil. Si només que el robot faci alguna cosa, ja pots participar. I va ser molt divertit, va ser molt, molt interessant. I llavors, a rescat i a dansa, es van presentar a l'equip dels més grans, amb un equip mixt entre l'Escola Bogatell i l'Institut Icària. Llavors, clar, ens vam classificar per anar a les dues proves, però un cop ja estàvem allà, ens havíem d'inscriure, ens van dir que un mateix alumne no podia estar registrat amb dos equips diferents. És a dir, no us podíeu apuntar a rescat i a dansa a la vegada? El mateix nen, no. I havíeu de triar? I llavors havíem de triar. Llavors, clar, vam triar dansa doncs, perquè eren cinc, i llavors inicialment eren cinc, després un ens va abandonar. De nens o de robots? De nens. Sí, eren cinc nens que actuaven, diguem-ne, sincronitzadament amb la música, amb cinc robots i amb un fons animat, també. I estava tot, la prova estava una mica inspirada amb els campionats mundials de natació sincronitzada que vam fer l'any passat a Roma. Llavors els robots es belluguen com si fossin nedadores. Llavors, clar, és a dir, que us flipa la Gemma Mengual. Exacte. I la Tirados, sí, sí, i això, sí, i llavors sí, vau dir, anem a fer uns robots, sí, rotllo Mengual, no? Sí, de fet, vam convidar la Gemma i ens va dir que quan tingués temps vindria, perquè, clar, el que és molt interessant és estudiar una mica com s'orienten, com neden les nedadores i intentar replicar això amb els robots. Llavors ens interessava molt saber això i després saber què significa l'esforç de competir, diguem-ne, no? Perquè a vegades pensem, pues això és molt fàcil, realment fàcil no ho és, no? I resulta que, bueno, que encara estem esperant una mica que ens truqui la Gemma. Us hem rebut amb el We Are The Champions de Queen. Tenim una altra cançó de Queen també preparada. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man. Tothom se la sap, és del We Will Rock You. Amb una d'aquestes cançons és amb les que ballàveu, eh? Sí, no, el Superteam. Amb el Superteam el vau guanyar amb aquesta cançó. Sí. I escolta, vosaltres us imaginàveu ja de que potser us emportàveu algun premi o no en teníeu ni idea? És a dir, comptàveu que éreu favorits, no? Va, parleu una mica, que parla molt l'entrenador i els jugadors també poden parlar. Bueno, el Josep Maria deia que era impossible que guanyéssim i jo creia que sí, que podíem guanyar. Ara surten els draps bruts, eh? Josep Maria no tenia confiança en vosaltres i li vau demostrar que sí, que podíeu guanyar. Molt bé, Jordi. Júlia, tu què et sembla? Tu pensaves, quan t'anaves a dormir el dia abans, deies, va, que podem guanyar, o pensaves, bé, anem aquí, ja som a Singapur i ja ens ho passarem bé? Bueno, al veure que vam quedar entre els dos primers, vaig pensar que teníem possibilitats en fer alguna cosa, perquè hi havia equips molt més superiors, però també altres molt més inferiors. I el Superteam, al veure que podia estar molt bé, pues ja tenia... Ja sabia que podíem guanyar, i vam guanyar. Dius que hi havia equips com superiors, inferiors... Qui són els més forts? Qui eren els rivals? O també com va anar la competició? No sé, els italians, els americans... Qui van ser els més difícils, els més bons? Els portuguesos i els alemanys. Els portuguesos i els alemanys. Perquè això com va anar? Us vau anar classificant ronda a ronda ja un cop allà a Singapur, o va ser una final única i a tots junts amb puntuacions i llavors vau guanyar vosaltres? Bueno, primer rondes a rondes i després es va decidir quins eren els 10 primers i amb aquests 10 primers es va tornar a fer les proves i es va decidir el guanyador. Vosaltres ballàveu entre altres amb Queen, els francesos i els portuguesos, que dius, Roc, que eren els més durs. Amb què ballaven, ho recordeu?
alguna cançó que posessin ells? Els portuguesos ballaven amb la cançó de Pirates del Caribe, barrejada amb una altra al principi, i els altres, bueno, els que vam tindre el Superteam també van ser un dels dos primers que van guanyar també. Els australians ballaven amb la cançó de We Will Rock You. També We Will Rock You. Va, nosaltres ara parem una mica, fem un glob d'aigua, quatre anuncis i seguim amb el millor superequip del món de la Euro... ja ho diré, de la Euro... RoboCup Junior. De la RoboCup Junior 2010. 9 minuts i ens plantem a 6:15. Som amb el millor superequip del món de la RoboCup Junior 2010 a Singapur. Són un equip format per, a la meva esquerra, la Júlia Díaz i en Roc Fargas. A la meva dreta, en Pol... Pol Casellas, que està aquests dies amb la família descansant, i en Jordi Garrido, també està descansant amb la família, i l'entrenador de tots plegats i pare d'en Roc, que és en Josep Maria Fargas. Ja ho deia en Hitchcock, que això de treballar amb animals i amb nens costa. Llavors, heu sentit en els jugadors de l'equip? Sí, no, no, sí. A veure si els esperonem una miqueta, perquè jo m'imagino que vosaltres ara aquí esteu mig callats perquè us guardeu moltes coses de les que van passar a Singapur. Vull dir que fins ara la versió oficial està bé. El que deu explicar les entrevistes, a casa... Clar, no recordem que hi ha recordem que hi ha l'entrenador aquí al davant, que és el pare d'en Roc. Però a mi m'interessen les coses que hi ha amagades. Llavors intentarem descobrir-ne alguna amb l'Esther Sancho. Bona tarda, Esther. Bona tarda, Frank. Bona tarda a tots quatre, a tots cinc. Felicitats pel premi. I és això, eh? Volem saber una mica què s'hi va coure aquells dies a Singapur, no? Aquelles anècdotes... El que no expliquen a les entrevistes. Exacte, eh? La versió no oficial, com deia el Frank. Bé, bé, bé. Sí. I el que faré és demanar-vos 5 coses, si us faré 5 preguntes, i us pregaria que féssiu una cosa que és molt poc radiofònica, però que ens interessa per descobrir la veritat. Contesteu tots a la vegada. Això vol dir tots quatre, eh? Roc, Júlia, Pol i Jordi. L'Esther us farà una pregunta i heu de respondre tots quatre a la vegada. Pensant en Singapur, sobretot, eh? Sobretot. Val, si voleu, l'Esther us fa la pregunta, jo faig 1, 2, 3 i responeu. Ho fem així. Som-hi, doncs. Vaig amb la primera. 1, 2, 3 i resposta, eh? Exacte, ha quedat clar. Primera pregunta. Qui és el més dormilega de vosaltres? 1, 2, 3. Garrido. Vaja, aquest i una unanimitat. Jordi Garrido, sisplau, desperta't. Jordi, que són gairebé 6:15 i t'hauries d'haver llevat. Això ho tenim clar. En Jordi Garrido gairebé no va arribar a les competicions a dormir. Aquí et tongo. La que arriba sempre més tard és la Júlia. Soc l'entrenador i no t'ho feu. Però jo no dormo, jo no dormo. La Júlia, que ha dit Garrido mentre se li inflava la vena de la coll. Garrido! Van sortint cosetes. Així m'agrada, això m'agrada molt. Vinga. Segona pregunta. Qui és el més golafre? És a dir, el que menja més. 1, 2, 3. Garrido. Vaja, Jordi Garrido. A veure, deixa de menjar-te aquest croissant que t'estàs... A veure, Jordi, ara ja van 2 de 2 per al·lusions. Et pots defensar. Ets el que dorm més i el que menja més de l'equip, Jordi? Més o menys. Més o menys. A mig reconegut, això. Recomana'ns algun plat de Singapur que tu t'hagi fet especialment el pes. No sé, pasta, arrossos, carn, peix... Pollastre amb arròs. Pollastre amb arròs. Molt bé, doncs pollastre amb arròs de Singapur recomanat per en Jordi Garrido, el més golafre del superequip. Ja en tenim dues, anem a per la tercera. Qui és, dels quatre, el més presumit o presumida? 1, 2, 3. Júlia. Júlia. Va, ja veus? Jo sabia que anava per aquí, m'ho he imaginat. Avui ens vem una samarreta vermella, pentinada enrere, una mica de ratlla al costat, un rínxola sobre l'orella, coeta... Sí. Jo estaria entre Júlia i en Roc, eh? Potser també, amb ulleres, així pentinat al costat, amb un polo... Sí, sí. Molt bé. A veure, següent pregunta. Qui és de vosaltres el més competitiu, el que s'hagués passat totes les nits de Singapur entrenant? 1, 2, 3. Roc. Roc. Clar, és el fill de l'entrenador. Evidentment, hauríem d'entrenar una mica més. Roc, què? Sí? Bueno, tampoc és això. No sé. Però també és el més gran, eh? Sí? Tu tens 14 anys, sí, Roc? Sí. 14. Va, escolta, algú havia de posar seny. Els més petits tenen 12, i la Júlia 13. Clar, algú havia de posar seny. Anem a tot el contrari de seny, que seria qui de vosaltres és el que la lia més? El més desfassat. 1, 2, 3. Joan. I s'ha quedat sola, absolutament. Joan, qui és en Joan? Sí, el Joan era el cinquè membre del grup que ens ha abandonat. Val, clar, que com que no hi és molt fàcil, eh? Havia de respondre a totes Joan. No, no, fem una cosa, Frank. Tornem a repetir la pregunta. Va, vinga, sí. A veure, nois, qui és
qui més la lia a Singapur. Qui ha estat? Un, dos, tres. Jo, per les cares, em quedaria amb en Pol, eh? Oh, sí, sí. Estava aquí amb... Sí, sí, ho has endevinat. Sí, sí, té una cara de Ricky Rubio, perquè la gent es entengui com de nen així llest, eh? De fet, té un aire així molt pentinat i tot molt morenet. Escolta, ja sabem més coses, la versió no oficial del que va passar aquests dies a Singapur. Una cosa que vulgueu afegir? No? No. Alguna cosa que vulgueu confessar? No? Ara que ell, amb en Jordi parlàvem del menjar, estàveu allà en un hotel, en una casa de colònies, en una escola... On éreu? Què menjàveu? En un hotel estàvem. Estàvem, sí? I llavors el menjar era com més així, com continental, que diem, com el que menges aquí, o era menjar allà específic? És que allà només esmorzàvem. Ah, només esmorzàveu. Sí. I llavors dinàveu i sopàveu? En algun restaurant. Ah, val. I què tal, el menjar d'allà? Molt bé. Sí? De fet, els centres aquests que són tan grans, hi ha com uns centres de menjar que els hi diuen hawkers, i llavors hi ha com uns petits xiringuitos, i tu pots anar a comprar, doncs, des de menjar indi, menjar, bueno, de tot arreu del món, no? Xinès, malàs i el que vulguis, no? Llavors aquí hi ha un parell que els agradava molt el sushi, i un que li agradava molt les hamburgueses. A qui li agrada molt el sushi? El Pol i el Roc. I a la Júlia teníem bastanta feina en fer-la menjar peix, però tot l'altre s'ho menjava. Ja feien també uns pinchitos satay boníssims i tot això els agradava molt. Estàveu vosaltres quatre, l'entrenador i en Joan? No, que en Joan al final no va venir. No, no va venir, no. Estàvem amb els pares. Amb els pares, també. Els pares de la Júlia. I llavors, bueno, nosaltres estàvem tot el dia competint, perquè, bueno, una de les coses interessants de la competició és que els nens treballen no tan sols per millorar els seus robots, sinó sobretot pel tema del superequip, perquè en menys de 24 hores han de fer una coreografia totalment nova, juntant els robots, els membres de l'equip, i la música, les coreografies de tots tres equips, i això és apassionant, és preciós, no? Llavors, clar, allà es treballaven des de les 8 del matí quasi bé fins que tancaven, les 10 a les 11 del vespre. Carai, llavors, els pares ens portaven algun bocata, a vegades baixàvem a baix els hawkers aquests a menjar alguna cosa i també desconnectar una mica, i bueno, sí, sí. El fet de que hàgiu guanyat, de que tingueu aquests dos trofeus espectaculars, que ara ens fem unes fotos, les pengem al blog, al Facebook, tot això, vol dir que l'any que ve us obliga a defensar el títol, d'alguna manera? Sou els campions vigents i tothom anirà per vosaltres? No. Bueno, aviam, suposo que... Bueno, això sobretot passa... Els francesos i els portuguesos diran, hem de guanyar els del Bogatell. Sí, els portuguesos són molt bons, molt bons. I el que volia explicar abans és que a la prova de dansa hi ha com diguem-ne, com dos modalitats, per dir-ho d'una manera. Una que és la que es diu dansa pròpiament dita, que és on el moviment dels robots ha d'estar molt sincronitzat amb la música, bàsicament. I un altre que és teatre, on la sincronització amb la música no és extraordinàriament important, i l'important és explicar una història, i llavors es jutja una mica la qualitat del que has fet, doncs, per l'ús dels robots, el que fan els robots i tal. I els portuguesos el que fan molt és la modalitat més de teatre. O sigui, de modalitat de dansa pròpiament dita com la que vam fer nosaltres hi havia poques. És bastant difícil sincronitzar els robots amb la música, amb els moviments i tal, no? Molt bé, doncs... Ho diré d'esquerra dreta, Júlia Díaz, Roc Fargas, Josep Maria Fargas, Jordi Garrido, Pol Caselles, tots plegats, el millor superequip del món a la RoboCup Junior 2010 de Singapur. Moltes gràcies per haver passat aquesta tarda per l'Extrarri. Moltes felicitats, enhorabona per haver aconseguit el títol. Mira, compartiu una cosa amb l'Alberto Contador, que s'ha posat avui el mallot groc, que ja va líder del Tour, vosaltres líders també a la RoboCup Junior. Moltíssimes gràcies, a gaudir l'estiu amb la família, els amics i tot plegat.